i talla extra gran han desterrat els models més discrets. Més que estilar-se les ulleres, el que s'estilen són les ullerotes. Mucho mejor. O no, les dioptries han passat de ser un defecte a convertir-se en tota una demostració d'estil. Teatrals, extremades, però també afavoridores. Les ulleres són ara, més que mai, un complement de moda. Son gafas muy grandes, de pasta muy gorda y que se noten mucho en la cara. Formas pues un poco picudas como la mía y también muy redondas. Propostes XXL a les quals s'apunten, com no, les models i actrius. Són de colors, combinades, de vellut i també vintage. Estes tenen més de 25 anys. Tienen clientes pidiéndome algunas monturas sin graduación, simplemente como complemento de moda. Escenes com esta... Me preguntaba si tiene usted que llevar... Són cosa del blanc i negre.